és que la decisió final d'una part majoritària del comitè de govern, vull dir, això no ho discuteixo, va ser el 60% del comitè de govern, però va prendre una decisió no legítima, jo crec, i això quedi per la història. És a dir, ni tan sols va prendre la decisió del full de ruta del 51%. Alguns vam defensar que si el 47% diu sí a la independència i el 51% sí al procés en condicions, una lògica de consens era dir sí a la independència però en condicions. La resposta va ser ens presentem amb un full de ruta autonòmic. Ningú aquell 14 de juny va votar a favor d'un full de ruta autonòmic. Ningú, ni un sol militant. Per tant, la decisió que pren el comitè obert és donar l'esquena no a aquell 47%, donar l'esquena al 100%. Ni els del 47 ni els del 51 mai van decidir tenir un full de ruta purament autonòmic. I això és el que està plantejant Unió. És per això que el que es va demanar és un congrés. I davant de la negativa d'un congrés abans del dia 27 es produeix la decisió.